este detall és de part de tots els que estaven presents en el dinar i de tots els teus amics. N'hi havia quasi 50 persones. I començo a pensar mal. I aquest mal pensament m'ha acompanyat fins que ha arribat fins ací, perquè, entre altres, el meu amic Ximo, sense fer la siesta, estàvem mancant com un saco. Aquestes mares. I patint. I comença a anar lligant caps. I dius, i aquest home, que per tot el meu ras que han fet, fa 3 cubòmetres, què feia allí? No la convidava. La conclusió que he tret mentre explorava més del que us podeu pensar és que fa uns mesos un gran amic, Toni Morellà, de l'Otrombo, que és un gran referent per mi, li vaig dir que gran eres perquè el teu nom és música. Tens un passador que es diu mestre de mestres. Avui et puc dir que jo sóc part de l'idioma més internacional del món. El meu nom és música. Gràcies a tots. Ole, Ia! Ole, Ia! A Vicent, fa molts anys que el conec i de veres l'únic que pensava és que si mirant la marxa era a mi. Era més fàcil de posar a 2 cubitos en un gintònic que a sol. Estic molt agraït perquè era molt raro veure l'auditori ple sense explicar-me perquè festers del meu poble, gent del meu segon poble que és Vindillova i gent del primer poble entre cometes que és Palomar. Els meus amics de la meva banda, que durant tants anys m'han suportat i m'han suportat i m'han suportat i m'han suportat. És una foto amb mi, per favor.